Amb motiu del Dia d'Europa, el Museu Marítim ha estrenat una exposició sobre els drets dels ciutadans de la Unió Europea. Diferents cartells reflecteixen el coneixement que els europeus tenen dels seus drets i com en fan ús. Per exemple, el 87% dels ciutadans diuen haver aprofitat la llibertat de circulació de la Unió. Un 40% asseguren haver buscat feina a altres països membres. La jornada també ha servit per reflexionar sobre la relació Catalunya-Europa. Poc o molt ens passa doncs el que mateix el, que, el mateix que ens passa amb el conjunt de l'Estat espanyol, no? Som contribuents nets, Catalunya és contribuent net eh a la Unió Europea, al conjunt de la Unió Europea. De fet, des del 1986, és a dir, de cada euro que s'ha contribuït des de Catalunya, 58 cèntims han estat en disposició doncs des de Catalunya L'única cosa que n'esperem d'Europa, l'única cosa que n'esperem d'Europa i que és el que fa que hi apostem i que hi seguirem apostant és el que en podríem dir l'empara democràtica. Sovint diem que Barcelona és la, és la porta de Catalunya. No? Quan diem la porta, volem dir una porta que és oberta, no és una porta tancada, és una porta que té uns marcs i unes frontisses ben falcades i ben sòlides, però és una porta des de la qual surten cada dia moltíssims viatgers que van al món a explicar, a comprendre, a interpretar el món des d'una òptica catalana i alhora és una porta que permet que hi entrin totes les influències i que permet que hi entrin totes les idees que dominen el món contemporani. L'exposició, organitzada per la representació de la Comissió Europea a Barcelona, estarà al Museu Marítim fins al 17 de maig.